què fas? Estic esmicolant un text. Com? Sí, l'estic fent a trossets i classifico allò que m'hi trobo. Connectors, noms de personatges, llocs o objectes, verbs, és a dir, les accions que fan aquests personatges, adjectius que descriuen la qualitat de les coses, connectors que ens indiquen quina relació té una idea amb la següent, paraules, tot el que hi ha en un text. Però tot això és el que necessita un escriptor quan vol escriure una història? Sí, i com més domini de la llengua, més podràs jugar-hi. Et quedes a descobrir-ho? Per ser bons lectors necessitem saber de què estan fetes les històries. Descobrim-ho al taller literari. La gràcia del llenguatge literari, justament al contrari del llenguatge ordinari o el llenguatge fàctic, és que és un llenguatge estructurat, que no fa referència a l'aquí i a l'ara, sinó que ens parla d'un temps i d'un espai imaginats, i que es construeix de forma conscient per part de l'autor o autora, mot a mot, paraula a paraula. Paraules fàcils i a vegades difícils o estranyes. Sí, i que més enllà del seu sentit literal, d'allò que en teoria volen dir, a vegades prenen significats nous. Hi ha qui diu que hem d'aprendre a llegir les línies, darrere les línies i entre les línies. Què vols dir? Doncs que els textos literaris estan plens de dobles sentits, d'ironies, de metàfores, d'ambigüitats, i com a lectors hem d'aprendre no només a llegir les paraules, sinó també a comprendre amb quin sentit s'han escrit i què volen dir en realitat els personatges quan les fan servir. Fem un experiment. Ho veuràs de seguida. Fixa-t'hi. Ves amb molt de compte, Finn Herman, li va advertir la senyora. Això és un ànec i els ànecs de vegades els hi dona per aletejar i començar a dir quac, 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 quac i et donen un bon ensurt. De sobte se sentí un... Vaja, va dir la senyora, la negueta ha marxat. No t'hauràs espantat, oi, tresor? I això podria ser ironia. Correcte! I en què més em puc fixar quan estic davant d'un text literari? Doncs... en la sonoritat, per exemple. Prova-ho. Si llegeixes un text en veu alta, t'embolcalles sonorament, té ritme, juga amb les repeticions. 7 eren 7 les bruixes d'Arlet. Rosana pudenta, Safrana fulgenta, Llinosa ruenta, Maragda llisquenta, Sirena insurgenta, Mariola amarganta i Liliana furienta. Vivien les 7 al bosc de la Fred. Oh! Patxim, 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 patxim. Anem a caçar un os i en volem un de gros. Qui té por de l'os dolent? Ningú! Som molt i molt valents! Oh, oh, mira quanta herba, tot el camp n'és ben ple. Per sobre no hi passem, per sota no hi passem. Com ho fem? Cal pensar, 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 pensar. L'haurem de travessar. A poc, petó rere petó, el món va anar quedant petonejat de punta a punta ple de petoneig. Sembla un poema! És que justament els poetes juguen molt amb la sonoritat, el ritme, la música de les paraules. I aquest ritme, aquesta sonorització que molts autors tenen en compte, ajuda també a dotar de significat un text més enllà d'allò que diu de forma explícita. El segon element que podem analitzar és la capacitat expressiva. Què és la capacitat expressiva? Doncs pots fer-te una sèrie de preguntes. El text fa que allò que explica sembli real? Ens emociona. O ens ajuda a imaginar allò que diu i anar una mica més enllà del que estem llegint. Escolta. L'home del sac és una ombra vivent. Segons com li dóna la llum dels fanals, l'ombra se li allargassa pel paraigua o se li deforma pel gep. Se li aprima, se li eixampla, se li parteix en dues i en tres, se li fa gegantina o desapareix. Se li arrapa per l'empedrat moll o li rellisca per les façanes. L'home del sac és una ombra
fantasmagòrica. Uf, quina por! Un altre element en el que ens podem fixar és el simbolisme, relacionant i connectant aquest text amb altres referents. I si parlem del text, també és important que no tingui faltes d'ortografia, oi? Sí, és important que estiguin ben escrits, esclar. A més, no ens podem oblidar de la riquesa lèxica. Quin és el tipus de vocabulari que s'utilitza? És fàcil d'entendre? O si hi ha paraules que els lectors potser no coneixen, en poden deduir el significat a través del context? Sí que és veritat que a vegades apareixen paraules difícils d'entendre. Les paraules no són fàcils ni difícils, súper. Tot depèn del nombre de vegades que les hàgim sentit. I llegir ens ajuda a conèixer moltes de noves. Escolta. Amarrallussos! Traïdor! Vine aquí, desinflaveles! I tu, sardina escuada, cara de rap, escataràs peixos fins que no en quedi cap al mar! Torna aquí, maleït cagasirenes! Torna o llaparàs la coberta del vaixell fins que m'hi pugui emmirallar! Semblen insults! Ho són! Una altra propietat és el joc amb la llengua. Per exemple, canviant lletres. Aquí, el pi roig és un pi boig, o el dromedari ara és un dramedari. També podem jugar a inventar-nos un idioma. Aquí, els personatges parlen insecte. Mauitzio? Munya, munya! Què? T'animes a traduir-lo? Idioma insecte? A vegades també hi ha autors que juguen, no sé, amb els noms dels capítols o els noms dels personatges o dels llocs. Ja ho veus, el text va molt més enllà d'escollir i disposar paraules una rere l'altra. Fixa-t'hi, Molta sort en la pròxima lectura. Thank you.